Aquest curs Cantània s'ha endinsat en l'univers brossa. Aquesta activitat musical participativa, adreçada a alumnes de tercer a sisè de primària, també ha arribat a Figueres. Alumnes d'uns 40 centres han actuat repartits en quatre funcions al Teatre Municipal al Jardí. En total, 1.170 alumnes. Aquestes imatges són del dissabte a la tarda amb les escoles Parc de les Aigües, Sant Pau, La Salle i Escolàpies de Figueres, el Bruel de Castelló d'Empúries, Gonçal Comelles de Avinyonet de Puigventós, Joaquim Vallmajor de Navata i el Cert Tramuntana de Ventalló, Viladamat i Vilamacolum. La cantata A de Brossa compta amb música d'Eduard Iniesta, poemes de Joan Brossa i Miquel Delclòs i dramatúrgia de Marta Gil. Bet Rodergues i Marta García han estat les actrius cantants d'aquesta funció a Figueres. Donen vida a la Blanca i la Bruna, que ens descobreixen la poesia plàstica de Joan Brossa.